Estem arribant al peatge de les Borges Blanques i no hi ha ningú i per tant haurem de telefonar en algun lloc o els haurem de dir alguna cosa amb algú. Aquí hi ha un telèfon, no ens l'agafen. Tenim el semàfor. Hola, buenas tardes, ¿que os puedo ayudar? Sí, hola, bones tardes. Mira, és que no vull pagar. Llavors veig que no hi ha ningú que m'alci la barrera, no sé com m'ha de funcionar això. A veure, un momentet. Un moment. Vinga. Aviam. Per on has entrat, Aquí Vinaixa. Per saber, ho saps? A Vinaixa. A Vinaixa. Aquest. Origen, Albi. Les Borges Blanques. 77. Dia 4. Diu que m'has d'agafar la matrícula i llegint no sé on. És que jo això no ho he fet mai. No ho sé mai, vale. Que et pots tirar mig metre enrere? Sí, i tant, home, i Si no, la tant. màquina ara em queda bloquejada i no ve gràcies. Ja està bé, ja? Vinga. Tu em sents bé? Sí, et sento ja. Que us heu trobat amb molta gent que no volgués pagar. Anem? Que us heu trobat amb molta gent que no volgués pagar. Home, no gaires. Avui no gaires. Avui no gaires perquè, clar, no sé si t'has enterat, però ha sortit un... No sé si hi ha algun cartell han pegat per aquí. Sí, i fique... Ara es veu que la Generalitat no sé què passa i us estan parlant de que, a part de la denúncia que fica l'empresa, Sí. es ficarà una denúncia de 100 euros per tothom que no vulgui pagar i, bueno, una sèrie de coses. Jo t'aviso, o sigui, t'aviso perquè t'he d'avisar. Sí. Que pot ser que t'arribi aquesta denúncia. Bueno, jo això Sí, tinc a part entès que això han obligat a dir a la Generalitat, però que és mentida, que haurien de canviar les lleis. Però és igual, suposo que això ha desincentivat a la gent. Vinga. Que se t'ha obert la barrera, Sí, no? el que passa és que el semàfor me surt en vermell, encara. Sí, però és que clar, no se't ficarà a veure. Ah. És que, a veure, una cosa és el semàfor i una altra és la barrera. Jo, des d'aquí, l'únic que tinc control és sobre la barrera, Perfecte. per poder-la obrir perquè la gent pugui sortir i no retenir ningú. Molt bé. El semàfor a verd o vermell és qüestió de la via. Si la via rep l'import del peatge fica verd i si no, no. D'acord, doncs vinga, moltes gràcies. Adéu-siau. Molt bé. Adéu. Pues ara està sonant una alarmeta i s'han passat, veus? El primer no vull pagar de la història. Molt bé, benvinguts al club.